Vull parlar sobre la meva família. Sobretot ara que estan tan lluny. Em fa por perdre'ls algun dia i no ser capaç de viure sense ells. Hi ha alguna cosa de la vida que em fa molta por. Potser és quedar-me sola. O no arribar a ser mai feliç. O sempre sentir aquesta ansietat. Nietzsche va dir que si miraves fixament a un abisme, l'abisme t'acabaria mirant a tu. La meva mare sempre diu que la vida se l'ha d'estimar. Que no podem obsessionar-nos en la seva cara més dolorosa. Que no tot és dolor. Jo crec que tots intentem pensar així. En el fons ens esforcem per no despertar el nostre abisme particular. A vegades tinc la sensació que em tornaré boja. Després me n'adono que no és veritat, que no em passa res. Només la vida.